Doncs ja torno a ser aquí amb el gimnàs, que com es pot veure s'ha trencat el pal aquest, que era el de fer dominades, d'aquí, de l'altre tros. I bé, s'haurà d'arranjar. Però aquesta vegada, en lloc de ficar-li un pal, de fusta, ho intentaré amb una altra cosa. Intentaré posar alguna cosa de metall. Perquè, clar, que tenen aquests pals, perquè sigui robust, el bosc que sigui una mica gruixut. Per exemple, aquell d'allà és més gruixut que aquest. Però per fer dominades, per agafar-se, esclar, per les mans és millor que sigui més fi. Llavors, el que és bo per la mà no és bo, diguéssim, perquè aguanti més. En canvi, amb un ferro pot ser més prim i ser més robust igualment. Tot vaig a mirar a veure què trobo. Hi ha aquest ferro, que era d'un enllumenat públic, que va sobrar, que van serrar i el van llançar. I amb això és de metall, és rodó, per tant, per agafar la mà està bé. I ara l'he de serrar. He col·locat la barra per presentar-la una mica i aprofitant que tinc un nivell, doncs he mirat de veure com l'hauria de posar perquè estigués en nivell. Com es pot veure, perquè estigui en nivell, aquell pal s'hauria d'alçar tot aquell tros, d'acord? Que és un tros gran. Segurament el que faré és serrar l'altre. En lloc d'augmentar aquest, perquè al final el que hauria de fer és afegir-li fustes i clavar-li perquè estigués ben subjecte, que no caigués i tal, i segurament el que faré és reduir aquest. I així per tenir-lo més o menys a nivell. Amb les fustes que he serrat, la idea és posar-la una a cada costat del tub. Llavors aquí anirà una fusta clavada al pal fins aquí per pressionar aquesta fusta, a l'altre costat igual, de tal manera que faci que el tub no es mogui, d'acord? I a l'altre costat igual, per això tinc els altres dos trossets. He trobat aquestes fustes i miraré a veure si em serveixen per fer el que acabo de comentar, per acabar d'assegurar el tub en els pals. Molt bé, doncs les fustes ja estan col·locades, d'acord? Cada una amb 3 puntes clavades, i aquí es veu les fustes petites posades una al costat de l'altra. A l'altre costat, com el pal és més estret, ho he posat diferent. D'acord? He posat les fustes, però l'he posat del costat ample, perquè de l'altre, de l'estret, no arribaria, i les dues, una a cada punta, doncs al ser el pal més estret no sobresurten massa, i col·locades d'aquesta manera queda perfecte. Ara el que faltarà és a la part de dalt, que segurament li posaré alguna fusta, alguna cosa, per evitar que penetri la pluja tan fàcilment i em pugui podrir els pals i tot. Molt bé, doncs ja l'he posat el protector per la pluja que havia comentat. Un costat i a l'altre, d'acord? Això bàsicament és per protegir una mica de la pluja, perquè aquí com hi ha molts elements aquí posats, doncs al ploure es pot quedar l'aigua aquí acumulada i que s'acabi podrint la fusta, el pal i tal, que no és la primera vegada que passa. I ja està. Ara sí, amb això està definitivament acabada la barra dominades. Ara vaig a la següent part. La següent part és fer una ampliació del gimnàs. Li vull fer un sac de boxa, diguéssim, de pagar. Llavors el que utilitzaré diguéssim, d'ànima del sac, la part interior del sac, serà aquest pal. D'acord? Això és un tros d'un pal d'electricitat que el van canviar. Encara té això on van els cables enganxats. I era un tros, no
del pal aquell d'electricitat que el van canviar, i he agafat aquest tros que em servirà bé per fer això. El primer és fer un forat, bé, fer-li una punta per quan el posis al forat. Per tant, ara, amb la destral, l'esmolaré i li trauré això d'aquí dalt, que no vull per res. Punta feta, d'acord? No és perfecte, no acaba en punta total, però pel que fa falta, això ja està bé, d'acord? Perquè això és perquè ja ara faré un forat a terra i assenta millor el pal si se li fa una mica de forat a la punta. Molt bé, doncs ara el que faré és el forat a terra. Molt bé, el pal ja està ficat, d'acord? Hem tapat aquí, està ben subjecte, està fort, però malgrat això li posaré uns reforços aquí dalt, una fusta fins allà i una fins allà, perquè així acabi de tenir una assegurança, un cos més fort, perquè fet i fet això rebrà cops. De fet, tinc aquestes dues fustes, que seré les que utilitzaré per col·locar-les. Molt bé, ara ja estan les fustes posades, ara això ja està ben subjecte. Evidentment sempre tenen un cert grau de moviment, però ara que rebi cops està amb l'estructura dels altres dos i aguanta bé. Molt bé, doncs ara faltarà posar-li el que és el cobriment tou per tal de poder-li pagar.
Amb això està acabat el sac de boxa. D'acord? Evidentment, no està fet com per pegar-li molt fort perquè hi ha la fusta sota. I per posar-se unes proteccions, bé, al final depèn de cadascú. Però ja tenim el sac. I amb això ja està acabada l'ampliació. I amb això ja està acabat tot. L'arranjament de barres dominades, que ja està arreglada, i l'ampliació amb el sac de boxa. Doncs ja està.